Carina Alfredo, Dimitro Milartus, señor cardenal Luis Istac, vive de Bassano. Nos falo no que a otra que ver allí, que está entre nosotros, a presidir la Eucaristía, y ser vendeanza la nuestra lengua. Siamo detto ciò che non fa e è per l'onore della sua presenza. Moltes gràcies, doctor Antoni Ruiz, per aquestes paraules d'acolliment. I estic molt content, estem molt contents d'estar aquí amb vosaltres, a l'Alguer, presidint l'Eucaristia en aquesta església tan bonica i tan entranyable de Sant Francesc. En el nom del Pare, i del Fill i de l'Esperit Sant, que la gràcia de nostre Senyor Jesucrist, l'amor de Déu Pare i el do de l'Esperit Sant sigui en tots vosaltres. El Papa Francesc ens demana constantment que preguem per ell. Avui ho farem també en aquesta Eucaristia. I li agraïm al Senyor que hagi pogut celebrar aquesta Eucaristia, que penso aquí, en aquesta parròquia o en aquesta església de Sant Francesc, amb aquesta llengua que us presideix i que és de lloar i d'agrair, doncs, a mossèn, el doctor Antoni Nogués, i que ve de molt temps aquesta Eucaristia, no és d'ara, sinó que... I que és una llengua que, juntament amb aquesta estimada llengua italiana, nosaltres podem expressar la nostra fe, i l'expressem i la celebrem. I vosaltres la sabeu també, perquè tot això ens parla d'una història, i tot això ens parla que la fe s'encarna en els pobles, i que no venim d'ara, sinó que venim de lluny, que tenim unes arrels, els cristians, molt antigues. I això ens ajuda a ser més bons cristians. Agraïm-li al Senyor tot el que rebem de la seva bondat en aquesta Eucaristia que celebrem per nosaltres i per totes les persones estimades per cadascú de nosaltres. Per això vos supliquem, o Pare, que santifiqueu amb el vostre esprit aquells dons que havent presentat per ser consagrats perquè es converteixin en lo cos i en la sang del vostre fill Jesucrist nostre Senyor, que mos ha confiat la celebració d'aquest sacrament. Traiem a l'Evangeli, vinga l'antigració, alçant-nos uns al cel, tots quants pregarem. El Senyor sigui amb vosaltres, que us mereixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Desitjo en aquesta missa que celebro un goig aquí, en aquesta església de Sant Francesc tan històrica, tan entranyable, agrair al senyor bisbe, a Monsenyor Mauro, doncs, l'acolliment que sempre ens fa, i agrair també doncs, al doctor Antoni Nogués realment el seu acolliment, i vull agrair-li també tot el que fa al servei d'aquesta diòcesi en el camp de la cultura, de la pastoral, però també en aquesta Eucaristia que diumenge rere diumenge va celebrant. I això és una cosa molt bonica que penso que li hem de dir moltíssim. Naturalment, doncs, compreneu que per aquestes arrels que tenim comunes des de, doncs, de Barcelona i Catalunya i aquí, doncs, són arrels que cal mantenir-les i que n'estem molt contents de mantenir-les en aquesta comunió eclesial. Germans i germanes, aneu-vos-en en pau. No.